tenia. Semblava estar encallat, fins que va veure que s'obria justament per l'altre costat. A la fi el va obrir i va quedar meravellat. Dins hi havia una titella. Seria la seva nova amistat. I van començar a jugar, movent-lo amb els seus fils, cantant i ballant per allà cançons de diversos estils. Hola, amics aranesos! Que ens cantaríeu una cançó? Oh? Què vol dir, oh? Vol dir sí en aranès. I què ens cantareu? Veieu? Ja us ho deia. Ara sentireu coses com muntanyes araneses, ells són els pastors, troben regalades i jordons. Que bonic, Prim! Què? Com t'has sentit? Jo he posat molta